Ho hem vist en portada, seguim molt pendents del cas que investiga les presumptes irregularitats dels càrrecs d'Unió Mallorquina durant la passada legislatura. Avui han conegut dues noves detencions en una operació policial que començava ahir amb escorcolls a la seu del partit de Palma i a les oficines de l'Infof a Ciutat. A primera hora d'avui han començat a fer feina els fiscals Pedro Rach i Miguel Ángel Subirán. El cas que s'investiga és una peça separada del cas maquillatge pel qual hi ha hagut tres detencions. L'exgerent de l'Infof, Catalina Payeras, ja ha sortit en llibertat. Dels tres detinguts a l'operació Pícnic, encara dos continuen a les instal·lacions de la Policia Nacional a Palma. Es tractaria de Paula Cortés i Salvador Maimó, tots dos membres d'Unió Mallorquina i suposadament implicats en la captació irregular d'afiliats pel partit durant la campanya de darrera campanya electoral. Segons les darreres informacions, durant tot el dia d'avui podrien produir-se més escorcolls i també noves detencions. De moment, però, es prendrà declaració avui als detinguts i la investigació segueix oberta. De fet, també han estat cridats a declarar avui altres testimonis per aclarir el cas i encara no se sap quan passaran a disposició judicial. Les investigacions de la Fiscalia han destapat un nou cas de malversació de fons públics que, per mitjà d'una xarxa clientelar, captava presumptament vots per Unió Mallorquina durant la passada legislatura. Una vintena de persones sense qualificació específica treballaven, suposadament, com a informadors ambientals, contractats per l'Infof. En realitat, estaven al servei del partit, fent feina per engrossar les seves files. Entre els escorcolls efectuats ahir es troba la seu d'UEM i la de l'Infof. Les primeres detencions es varen produir dijous vespre. Un empresari va ser posat en llibertat. També l'exdirigent de l'Infof, Catalina Payeras, va quedar lliure després de declarar.